Mondragón, poble viu i obert. Mondragón, en l'actualitat, és un poble viu i obert. Viu perquè experimenta una dinàmica participativa que genera canvis positius en la seva població. I obert perquè està exposat a corrents tant internes com externes per a l'intercanvi i el coneixement. Considerada una de les principals poblacions basques, la seva estratègica posició, tant geogràfica com empresarial, li fa assumir un rol protagonista en la comunitat. No podem passar per alt la vida dels seus carrers. Mondragón té ambient popular durant tot l'any. Una població amb valors tan sòlids com la cooperació i la participació es reflecteixen en el seu amor per la vida social. A la gent de Mondragón se li uneix un bon nombre de persones que procedeixen d'altres llocs. Parlem del gran nombre d'estudiants que venen a la seva universitat, dels treballadors forans que diàriament van a la seva jornada laboral i també de la gran quantitat de població d'altres països que ha decidit que Mondragón sigui el seu lloc de treball i residència. A això cal unir el moviment juvenil, que té el seu màxim exponent en l'existència d'un dinàmic Gaztetxe, o Centre de la Joventut, basat en l'autogestió sobre el qual pivota una gran diversitat d'activitats. Els serveis a la vila s'han convertit en un instrument de cohesió que no només atrau els veïns, sinó que és punt de referència per a les poblacions del seu entorn. Hi ha un comerç personalitzat i detallista que es desenvolupa en un marc magnífic per al contacte personal i el gaudí de l'entorn urbà. Però, a més, Mondragón té una vida d'extraradi pels nombrosos barris que configuren la seva geografia. Proporcionen una diversitat paisatgística, humana i cultural que dona dimensió a la vida mondragonesa. Encara més, Mondragón no es podria entendre sense ells. Totes les activitats que es desenvolupen a la població i al seu entorn queden reflectides en els seus mitjans de comunicació local. Es tracta d'iniciatives que tenen una gran acceptació i que demostren l'interès i la sensibilitat per les qüestions pròpies, per la seva difusió i la normalització de l'euskera. Així, trobem el grup de comunicació Goiena, pioner dels mitjans de comunicació locals al País Basc, que compta amb televisió, premsa i ràdio amb les seves versions digitals i publicació digital Mondraberri, que diàriament porta les notícies de la vila a la xarxa. És a dir, Mondragón està viu i obert als seus ciutadans i als visitants als que acull de bon grat.